la Seu Vella. La va dir el Wendell, però és molt bona, la de Camino a la Glòria. Tot el que sigui relacionat amb la pasta. Pizza, espaguetis, macarrons... segurament a Noruega, a Oslo. Als Estats Units. N'hi haurien bastants, però potser el debut a l'Eport amb el Lleida. Qualsevol cosa relacionada amb el reggaeton, jo. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé. Entre Instagram i Twitter. Seguir el camí que portem, no el de Sant Adrià, però sí que el fet de com treballem, de seguir guanyant, d'aconseguir la permanència l'abans possible i si podem seguir mirant endavant, doncs millor. Bueno, no sé qui vindrà, a veure si ve algun jovenet. Quina va ser la novetada que et van fer els teus companys en algun sopar o quan vas entrar a l'equip? Bueno, recordo el primer sopar d'equip, que veig que és molt típic amb aquest equip, el fet de prendre't el mòbil durant el sopar, no? Que no sàpiguis on està. Sí, això ho tenia pensat. Quin és l'equip que havia somiat de petit jugar?